Bé, benvinguts a tots i totes a aquest pis de lloguer que us ensenyem ara. És un pis situat a la zona de Devesa, molt bona ubicació, disposa de parcs i altres serveis al voltant. I farem una mica de ruta primer pel pis. Entrant a tenim aquesta cuina office, molt i molt àmplia, com veieu. Disposa de tot el que serien electrodomèstics, una gran zona d'office aquí al fons. Llavors aquí tenim una petita sortida, el que seria un rentador semi-exterior, amb zona de caldera, safareig, rentadora i una porta que ens porta cap al que seria el balcó. Un balcó bastant ampli també, com veieu. Orientació d'aquest balcó marca més cap a nord-oest. Com veieu tenim una gran plaça a la part de davant, zona molt tranquil·la, carril bici, serveis, un altre parc infantil. Com molt sabreu, ja la zona disposa d'escoles, guarderies i altres serveis. I bé, seguim. El pis, la superfície total ronda més o menys sobre els 110 metres quadrats. Aquí tenim una porta d'accés cap al que seria el menjador, que comunica amb la part del rebedor també. Com veieu tenim una zona de menjador bastant àmplia i llavors tot el que és la zona d'estar, que també disposa de força amplitud, acabats bons, aire condicionat, calefacció, evidentment. I bé, anem passant per altres habitacions. Aquí seria la primera que tenim. Es pot usar com a despatx o com a habitació, evidentment. Totes disposen, com anireu veient, d'armari empotrat. D'acord? Passem cap a la zona de nit. Tenim un armari al mig del passadís, sempre molt útil per guardar abrics, botes, sabates. D'acord? Passem cap aquí, aquesta habitació. Una habitació individual molt gran també, amb armari empotrat, per suposat, que ens dona cap a un ill interior. Això dona cap a cara sud, per tant tenim una zona amb molt de sol, molt tranquil·la. Passem cap a l'altra habitació, aquesta de tamany més mitjà, tirant cap a doble. Actualment hi ha dos llits en format plegable i llitera, també amb armari empotrat. I a la zona de darrere també disposem d'un petit balcó, que com veieu dona en un pati interior, molt tranquil·let i amb molta llum durant el dia. Tenim dos banys, un com a bany principal i comú per les habitacions, banyera, peça de vàter, i llavors tenim l'habitació suite, que tenim també banyera, 3 peces, d'acord, i el que seria l'habitació. Aquesta habitació actualment té aquest somier, es podria retirar si pertoqués, i això també ens dona cap a aquesta part davant. Bé, espero que us hagi agradat, i si voleu informació, visites o el que sigui, podeu trucar-nos al 972 220 110 o bé entrar a www.espigu.com i veure la visita del pis. Gràcies.